la Veus, la Crida per Lleida CUP demana a l'equip de govern de la Paeria que aturi immediatament les obres de construcció del parador de turisme a l'antic convent del Roser perquè la comissió de seguiment no les està controlant. Així ho ha constatat el grup municipal després de sol·licitar informació sobre l'estat de les obres i no obtenir cap resposta. La formació assegura que s'han fet les modificacions a l'edifici sense haver-ne informat degudament al consistori lleidatà, cosa que suposa un fet extraordinàriament greu que afecta al patrimoni municipal, tenint en compte que l'edifici del Roser està catalogat com a bé cultural d'interès local. Per aquest motiu, la Crida per Lleida demana l'aturada de les obres i una inspecció urgent de l'edifici, per tal que els tècnics de l'Ajuntament de Lleida constatin les modificacions dutes a terme. La formació recorda que la Junta de Govern Local de la Paeria va aprovar el setembre de 2006 la construcció d'un parador de turisme al Roser per part de Tour España S.A., organisme públic dependent del Govern de l'Estat. En aquest acord es definia la creació d'una comissió de seguiment integrada per dos representants de cada una de les parts firmants. La Crida per Lleida considera que les reunions d'aquesta comissió eren bàsiques per garantir l'execució de les obres segons el projecte aprovat, a més de garantir que es compleix la protecció del Roser com a bé cultural d'interès local. En aquest sentit, el Departament de Cultura va emetre un informe contrari a la modificació del projecte inicial, per la qual cosa el partit considera que la Paeria n'és conscient i coneixedora. La formació assegura que ha sol·licitat en diverses ocasions informacions sobre les obres sense resposta per part del regidor de promoció de la ciutat ni de la Comissió de Patrimoni. Les obres de construcció del parador de turisme a l'edifici del Roser, ubicat al carrer Cavallers, es troben en la seva recta final i està previst que l'equipament s'inauguri en els pròxims mesos.